aquest infantil A, la veritat que és un equip que tenim moltes, moltes esperances dipositades perquè és l'etapa infantil la que passem de jugar mini amb vol ja posicional. És una etapa formativa, però que també normalment ja els últims anys ens hem caracteritzat per en aquesta categoria doncs, tindre un equip també d'un nivell competitiu molt alt. La nostra metodologia és, sobretot, treballar sense pilota, el saber llegir el joc, com, en quines situacions ens trobem cada vegada, si hi ha una superioritat, una inferioritat, en carrera l'espai que em toca, i sobretot deixar anar la continuïtat. És el que més treballem i el que més ens importa. És un equip humil, unit, perquè és un equip que a primera vista el veus i no veus jugadors molt alt, molt forts, però a l'hora de jugar en el camp i tot, pues, diem que ens entenem molt i despleguem un joc bastant bo. Els nostres punts forts són els laterals els tenim molt bé i també tenim homes molt forts que en defensa donen resultat i tenim també molts nois que xuten molt bé i ens donen seguretat a l'hora d'atacar. Perquè també tenim gent a l'equip que defensa i ja que són bons i defensa bé i no sempre s'ho guanarem. Trec bola, que no finalitza extrem, no em tireu el passi des d'aquí. És el mateix, però amb un tio més. El mateix objectiu, iniciar amb això d'aquí. El més important és que tenen moltes ganes d'aprendre. I això en nanos, que és el que són nens petits, si els veus amb les ganes amb les que venen, aprenen sols. I crec que és el punt més fort que tenim. El que més m'agrada de jugar amb vol és el companyerisme, l'agressivitat, ja entre tot a l'esport i que m'ho passo bé jugant. El que més m'agrada de jugar a l'infantil A de la Roca és que el joc és molt intensiu i que mai t'avorreixes. Aquest infantil A el definiria com a lluitador, sobretot, vale? Perquè crec que hem fet un progrés molt gran i això és gràcies a l'esforç i al sacrifici que fem cada dia en els entrenos, a l'exigència del Marc, el primer entrenador, i meva, i els nanos responen molt bé i crec que són lluitadors. És un equip doncs, molt treballador, molt constant, amb les coses molt clares, tant el Marc com el Pau, que són jugadors que també han sigut així molt d'equip, molt de poble, doncs jo crec que els hi han introduït bastant aquesta idea de que l'equip és l'important, de que no tan sols els jugadors que marquin més gols, sinó el treball defensiu, el sacrifici, l'ajudar-se, el treballar col·lectivament tant en atac com en defensa, i és un grup pues, que en aquest sentit és molt sòlid i treballa molt bé el companyerisme i el treball en equip. Això, si per casualitat qualsevol cosa arribem aquí i no acabem, el mateix però cap a l'altra banda. El que intentem inculcar són valors de respecte, companyerisme i d'esforç, sobretot doncs, que sàpiguen que per guanyar les coses doncs, s'han de treballar i és així com ho valoraran després. Si ells ho treballen i el dia a dia s'esforcen per aconseguir, quan arriben els objectius o compleixen amb les metes que es proposen ells mateixos, doncs jo penso que això és molt important. Ens hem classificat ara pel top 4 infantil masculí, que competirem amb Barça, amb Granollers i amb Bordils. A Bordils serà la seu del top 4 i per tant també anirem a jugar les fases estatals. No? Crec que tenim moltes opcions de poder ser campions, o perquè hem guanyat el Barça, hem guanyat el Bordils, també hem perdut contra aquests dos, hem empatat contra el Granollers i n'hem perdut. Clar, és partit a partit, depèn de com juguis, depèn de la sort, però crec que si fem un bon top 4 i competim com sabem, tenim opcions a guanyar tant el Barça, el Granollers o el Bordils. Els partits que hem jugat contra aquests equips són equips bastant forts, molt competitius, i ens hem sortit bastant bé. Tenint jugadors lesionats i tot, hem guanyat
uns quants partits i si juguem com nosaltres sabem, tenim bastantes possibilitats. Crec que jo veig l'equip que si ens esforcem bé, podem guanyar-los. Jo crec que és importantíssim no només basar-nos en el resultat. Jo crec que el resultat en aquestes etapes ha de ser un subproducte del bon treball formatiu. Llavors, aquesta etapa és molt clau en aprendre molts valors a nivell handbolístic, com és l'atacar en carrera, com són les defenses obertes, però també molts valors a nivells educatius i humans, com és els que hem comentat abans del companyerisme, del saber que és un equip i no és un esport individual, el respecte a adversaris, a companys, a àrbitres, i aquests són els valors que intentem transmetre, en aquest cas a través de l'handbol, aquí al Balonmano a la Roca.